Projecte Neurobenestar. Benvinguts i benvingudes a la meva escola, Otilio Bruchati. El projecte Neurobenestar es fonamenta en una trajectòria d'innovació educativa que el CEIP Attilio Bruchetti ha estat desenvolupant durant molts anys. Hem anat millorant constantment els nostres projectes, començant per la transformació dels nostres espais exteriors, després els interiors i més recentment en la creació d'ecosistemes de vida que integren agents externs al centre per enriquir l'aprenentatge de tots els nostres alumnes. Ara fem un pas més enllà en la incorporació de la importància de l'aprenentatge social i emocional en el nostre centre. El projecte Neurobenestar impulsa l'aprenentatge socioemocional de l'alumnat, tot responent a la creixent necessitat d'acompanyament emocional en un entorn digital que afecta les interaccions socials. Aquest projecte sorgeix de la creixent necessitat d'acompanyament emocional amb els nostres fills i filles, en un context on les interaccions socials s'han vist afectades per l'ús cada vegada més anticipat i intensiu de pantalles digitals i xarxes socials. A més, hem estat molt a prop de viure situacions com la d'Anna, Covid, que ha tingut un impacte molt gran amb els nostres xiquets i xiquetes. L'ajuda es destinarà a formació docent, materials didàctics, projectes artístics i la creació d'espais d'aprenentatge que fomenten el benestar integral. Aquesta evolució cap a la integració de les competències socioemocionals és un reflex del nostre compromís amb una educació holística que atén les necessitats de tot el nostre alumnat. El projecte Neurobenestar està dissenyat per ser sostenible i per perdurar en el temps. Es preveu que les seues estratègies i metodologies s'integren en el nostre projecte educatiu de centre, així com en les diferents programacions dels nostres mestres.